amb en Jean Loig, són d'establiments, i demà el nom em va dir Jean de Jean Barge. I ara em vaig a fer un poc de feina per la meva filla. I ara, fa poc que s'ha lligat, sense la filla dividida en quatre trossos per aixequiar un tros cada any, perquè en el meu vés, normalment cada quatre anys, us han d'aixequiar. Estic fent aquest munt de llenya que vaig aixequiar per... sempre posar una branca més grossa davall per llavors tenir més bo a fer que es podeu cremar. Després, com hem fet amb un petit aquests, i llavors vaig posant, quan ha pres, vaig tirant els altres amunt damunt, a fer que s'hi prengui. El foc i la cremi. Perquè la llenya, si és la llenya prima, ja no s'empoeja, normalment. No puc posar aquí, perquè es feu balses, i si no s'enganxa, està un poc baixa les branques, sí, i costa més pena. S'ha de parar un poc de fora. Tot el meu és, normalment hi ha un 630, que és el manco. El meu és, i també tenc els arbres brutals. Tenc tres figueres, dues pereres, dues pruneres, un magraner, però només són a Malvés. I jo de l'Ovest també, tot el dia de l'Ovest tenc allà baix. Aquesta finca se diu Cana Xameva, té unes 6 coordenades, més o menys. Té 40.000 metres, el compte a mi, no arriba. Mon pare, pues, això era mon pare, i jo vaig heredar. Quan ella va morir, ja sigui fent feina. Pues ja m'agrada, perquè és el meu hobby. Venc aquí i... triomfo tot i... pues ja ben content. I procuro dur el millor que, ja sé, el millor que puig. Perquè m'agrada la tranquil·litat de la finca i... i jo, perquè... està igual de tot, és la naturalesa i... i això, i pues, jo m'agrada disfrut. Feia feina de 7 a 3 i normalment en hores baixes. Venc aquí i faig un poc de feina a la finca. O que hi hagi per fer. Que sempre, un de finca, sempre hi ha coses per fer. Sempre hi ha alguna cosa. Aquí no hi ha estrès. No, però no estressant per jo. Avui he fet el dia de vaig deixar un llibre i he vingut a fer això. Mon pare sí que se va dedicar al camp, era pagès tota la vida. Li agradava molt el camp. Cuidava de la finca, anava... antigament tenia un batedor, anava a batre, anava... a llogar, amb un tractor anava a llogar altres finques, i això. I també cuia les mogues, i feia aquesta finca. Perquè antigament les mogues sabien que amb unes toves i amb un gelat. Ara, avui en dia, aquesta finca, en un dia i mig ho cuien. Més o menys, quan tenia vacacions de l'escola bàsic, pues, ho ajudava aquí, a l'estiu, normalment, i... i és... no, sí, normalment, va. Bueno, tenia 15 o 16 anys, més o menys, això. I vaig començar per ajudar avui, i llavors vaig aprendre també a fer la feina. Bueno, pues ara el que faig normalment és en el tractor, en el llençar de moll, venir fins aquí, que veig aquest munt de trons, ja tenen molt de temps repartits per tot això,
I llavors ho has dut un munt de temps allà, de vora, allò n'hi ha de molt. No ho faré ara, primera, perquè nosaltres tots no podem entrar al cementer, perquè s'encallaria tot d'una. I després, perquè ara nosaltres tot el món fa mal passar amb tota la llenya per aquí al mig. I llavors també m'he activat, m'he posat a desbassar amb els vells, que són vells, o estan morts. Tots els que estan senyats en vermell són els que he de passar. Un altre meu bé, jove, sempre deia allà on la base vell, per seguir la producció. Més o menys, la producció sol treu un 3.000 quilos cada any, com a 600.000, això. La sol vendre els fruits secs, també n'hi sabem. Són socios d'allà i sol vendre allà tot. I bueno, pues ara vos deixo, que ja és hora d'anar a dinar.